Els quioscos de Sant Genís fa més de 2 anys que van tancar. N'hi havia 2 a l'Avinguda del Jordà i un al passeig de la Vall d'Hebron, a tocar de l'Hospital. No hi ha alternatives al barri i els veïns no poden comprar la premsa sense haver-ne de sortir. Si algú vol comprar-se la premsa del dia, està obligat a sortir del barri, o anar-se'n a la Tatxonera, o anar-se'n a Montbau, o bé entrar dins del quiosc de l'Hospital de la Vall d'Hebron. Ja només serveixen com a lloc on col·locar-hi publicitat. Per això els veïns demanen que es retirin i s'utilitzi l'espai per a mobiliari urbà, contenidors de brossa o com a aparcament. La iniciativa és d'aquesta veïna. Necessitem el lloc, perquè aquí mateix per pagar un cotxe ara, després aquí posem la fira. A l'estiu posem la fira, tenim molt poquet espai i estaria bé que es treguessin. El tancament de quioscos és una tendència generalitzada a la ciutat. Per això l'Ajuntament està estudiant si retira els que han tancat o els recicla per a un altre ús. Fa 2 anys que va anunciar que faria un pla estratègic per al sector, però encara no ha mogut fitxa.